Doncs bé, després d'aquestes partides del Warzone, estem ara en un moment molt tranquil, amb una taula rodona de dones i gaming, i us explicarem una mica el concepte de per què aquest títol. Tot bé perquè totes les comunitats han fet reflexions i nosaltres des de GamingCat també ens agradaria fer la nostra reflexió, ja que tenim a la Simer que ens està fent el canal. L'streaming també parlarà ella sobre les seves pròpies reflexions. Per tant, tindrem un punt de vista 365 graus sobre què és el que ens va cridar l'atenció, coses bones i coses dolentes, que també s'han de dir perquè les crítiques són constructives. I després també parlarem sobre una mica la taula rodona de dones i per què la van fer i una mica l'explicació de que no és un punt i final, sinó que seran nous projectes que aniran sortint des de GamingCat i des d'altres canals i una mica també deixar un punt obert sobre cap on va el món gaming. Són Per temes molt tant, interessants, eh? exacte. Anem a parlar primer sobre les reflexions de Simer. Si ens vols explicar com ho vas veure tu, perquè vas estar una mica més amb el tema de la presentació dels premis, una mica dins de la gestió, ajudant a Plataforma per la Llengua. Si vols dir les teves percepcions personals, com te va semblar, què vas trobar-te? Doncs primer de tot dir que era més que necessari tenir un espai així, sobretot per al futur de la llengua dins de l'àmbit de la cultura dels videojocs, no? Perquè moltes vegades se veuen els videojocs com sempre, no? Quelcom roïn, el que produeix violència, addicció, etc. I no s'entén totes les vessants que existeixen i el ampli ventall dels videojocs, no? I Saga jo crec que ha sigut l'oportunitat. He estat, no, dins, en mesos, alguns més mesos més tard que la gent que ja estava organitzant tot això, i vaig entrar per gaming, no? Va ser curiós perquè vaig entrar per gaming i després vaig entrar a l'organització de Portable. Saga, correcte, correcte, i després vaig entrar a l'organització de Saga per Plataforma per la Llengua com a membre executiva. Per tant, ha sigut un plan, he pogut veure les dues parts a tope. I per què dic això? Perquè he pogut veure tota la feinada que hi havia darrere i que s'ha organitzat en pocs mesos. Jo crec que això és un factor molt important a tenir en compte a l'hora de valorar, no? Perquè anem a valorar coses que al final han tingut molt curt termini per a poder organitzar-se, però que totes les potes, tant en tema dels premis, que estava GamingCat, estava Lúdica, Lúdica des de la part premis, sí, perquè que me lie, perquè al final eren diverses parts, no? Una part premis, altra part la saga com a saló, i després de totes les persones que han participat. Perquè tot això no hauria estat possible sense tots els actors que han participat en la creació del saló, i n'hi ha molta feina. Valorar, així de manera general, després imaginen-nos de sa que anirem ahir a saco, no? Però així de manera general, pel poc temps que han tingut, ha estat molt bé. Ha estat molt bé. Han hagut coses, evidentment, però algunes s'han sapigut perquè eren molt externes, altres que eren més internes i s'han pogut apagar focs perquè ja és una altra. Anar apagant focs mentre anava al saló. Vull dir que... És que ha sigut molt ràpid, o sigui, jo pensava, clar, una cosa d'aquestes magnituds es prepara durant un any, però és que va ser parlar sobre el Saga i ja, i ja estava aquí. I per primera vegada, eh? Va ser molt ràpid, va ser tot, la construcció, bueno, la construcció, el muntatge dels estands, tot, em vaig quedar sorpresa perquè d'un dia per l'altre era, us ensenyem una foto, us ensenyem una altra i ja està muntat. I l'altre, ah, vale, todo bien. Pues imagina't l'equip humà que hi havia darrere, no? Dividit en grups, que cada grup s'encarregava. Perquè, clar, una cosa estava... Els estands. Tota l'organització de material, d'estructura i tal, amb Game Sports Electronics també, que estava en la part dels eSports i de muntatge de les zones, les activitats que venien, la LAN party, els tallers, les ponències, conferències, els podcasts en directe que se van gravar allà, la visita institucional, vull dir, van passar moltes coses en veritat a Saga, encara que no mos donem compte, no? No, jo me'n recordo que anava pium, pium... Jo sí, bueno, la percepció meva va ser més de comunitat i estand, perquè a mi em va fer molta gràcia perquè semblaven com veïns, no? O sigui, estàvem dintre del nostre estand de GamingCat. Suposo que els companys també pensaran el mateix, que ens estiguin escoltant ara mateix, que estaven al Pireta també, va Sí, estar al molts dels Perit. que esteu al chat mos van estar veient allà, vull dir que també van Sí. poder compartir, Clar, no? i va ser com una cosa molt rara d'estar com en un lloc físic que la gent podia anar presentant-se,
també estava la Laia de Nintendo Hive, estava també se trencada, vull dir, va passar tot molt ràpid en un dia i me recordo que la sensació del diumenge era tenir com una espècie de ressaca emocional d'haver conegut a totes les persones, d'haver parlat amb tothom, d'haver parlat amb gent que venia, gent coneguda, gent que havia parlat amb alguna vegada però que no havia posat mai cara. Era com tot a la vegada concentrat en un dissabte, i després el diumenge era com més tranquil i va donar la sensació de que anàvem tots una mica zombis, perquè va ser com emocions, nervis, coses d'organitzar, i el diumenge era ja pues, anar tancant lentament. O sigui, el diumenge em va donar temps de parlar de coses més sèries, entre comunitats o, per exemple, amb l'estand del veí, de preguntar què feien. Clar, el primer dia això no em va donar temps de fer-ho. Llavors va ser un dia més per la gent de fora i un altre dia, el diumenge, més intern de parlar de tot, d'anar a les taules rodones que feien els nostres companys. I com va ser molt diferent. Va ser més per nosaltres interior, va ser també molt positiu a comunitats. Clar, és que això és una part de Saga. Vull dir, hem parlat d'institucional, hem parlat de menció, no?, de les parts de premis, d'activitats, però al final ja no només és el videojoc en català, sinó tot el que envolta el videojoc en català. Les comunitats, les videojugadores, les persones que volen conèixer el món, el mundillo, no? Molts nens i nenes, que em va fer molta gràcia quan ho... pares i mares que portaven els nens, que deixaven provar els jocs, i la felicitat que veien que els nens ho estaven passant bé i que era un joc normal i corrent, que no era com abans que es criticava quan algú jugava un joc, sinó que fins i tot algunes mares s'atrevien a provar ulleres de VR o... He vist fotos. No, però, a més, hem tingut també espais formatius. Vull dir, hem de ser conscients de que la indústria del videojoc mou moltíssima pasta i mou moltíssims llocs de treball. I de vegades la gent se pensa que només és la persona que crea el videojoc. I n'hi han molts aspectes. Està, per una banda, la màrqueting i comunicació. Per l'altra, la part administrativa, que és vital. Tema de subvencions, tema de fiscalització, gestories... O inclús la persona que porta l'oficina, per exemple, també és un altre punt clau, perquè també... L'estructura orgànica, no?, de l'estudi. Sí. I després, per l'altra part, està l'equip, evidentment, que dissenya el videojoc, la narrativa, la localització, bueno, tots els... Tots... Directors, directores, això ja ho parlarem a la taula rodona també, perquè... Total. És un paral·lelisme que volíem aconseguir també amb aquesta taula. De coses bones, Simer, jo diria que estan sortint moltes coses en català, animes, pel·lícules, videojocs en català, i ara també ja tocava un saló. Per tant, jo com que comparo una mica el Saga amb la Dreamhack de València, perquè és com el més semblant que jo he viscut a nivell de fira com a tal, d'entrar i veure tot. El que jo he pogut veure també ha sigut positiu, perquè hi havia... es va poder veure que realment existeix un e-sport en català, que es pot veure, que es pot disfrutar, que hi ha també pues, tornejos, hi ha cosplays, i que també hi ha una dada molt curiosa que al principi moltes empreses, no, jo crec que no s'atrevien molt a participar per por, però després anaven a l'estand de la logística de Saga i, vale, l'any que ve ens apuntarem. I jo crec que és com un boca a boca, no? I anar a veure si s'aconseguia el Saga com algú beneficiós i algú bo, i l'any que ve pues, jo trobo que creixerà més. I que l'objectiu també és que s'animin més empreses i més estudis a localitzar els videojocs en català i a utilitzar el català també. Perquè és que París que fa sapor, però estem veient que hi ha gent que respon. Si n'hi ha gent que respon, n'hi ha gent que consumeix i que coneix el teu producte. I que n'hi ha gent que només per estar en català el compraria. I això és així. I evidentment li afegim que ara... A més, se premien. Vull dir, que no és tan difícil. Vull dir, és només voler, no? Sí. Jo, per exemple, com a persona jugadora, jo me'n recordo fa anys que sí que vaig conèixer molta gent a nivell espanyol. Això és com un punt una mica com per comparar, no? De lo que jo he fet abans i el que jo estic fent ara. I sí que vaig parlar amb gent pues, de València, de País Basc, de Madrid... clar, la gent... catalana, catalanoparlant, fins fa poc no vaig començar a fer com... suposo que també he de dir que gràcies a GamingCat
no he pogut conèixer tanta gent que jugava i de cop i volta ara jugo més en català que en castellà, encara que els jocs estiguin en anglès. Em refereixo a nivell jocs online, per exemple, com el de Warzone, que acabem de veure ara, o bé, per exemple, el de Valorant, doncs és el meu dia a dia habitual, és obrir, parlar amb gent catalana i jugar junts en català. I això ho tinc normalitzadíssim ara. Abans era molt raro per mi, hauria sigut molt raro, però ara ho tinc com de la mà. De fet, parlant de Warzone i tot això, dins de lo que estem veient avui així a gaming amb el tema de la marató, és una de les propostes de millora de saga, és a dir, sortir de lo que és els estipulats com a eSports com a tal, no? I utilitzar els espais de l'escenari i de les espais de competició mentre no s'estan fent eSports com a tal. És que m'agrada incidir en això, perquè n'hi ha uns jocs que són eSports com a tal, no? Que complixen la directiva de lo que se considera com a eSport, i després se poden fer altre tipus de competicions que se poden plantejar per a que hi hagi més varietat, i d'aquesta manera també atrauríem un altre tipus de públic, que a lo millor, per exemple, fem un torneig de jocs de lluita i la gent aquí tenim gamers que només fan jocs de lluita. Ara mateix, dintre d'un parell d'hores, per exemple, està Bloquen, que farà jocs de lluita, i també hem aprofitat aquest any per fer una mica més de diferent. A mi sempre m'agrada canviar. O sigui, sempre hi ha en algunes comunitats que sí que han participat sempre, llavors tenim més o menys una... Sempre pregunto, ho fareu aquest any o fareu aquest any? I després hi ha altres persones que m'agrada com varia per donar possibilitat i visibilitat també a gent que és potser streamer, però... més a petita escala, potser, o que no fa tantes hores, o potser fa coses molt concretes, i aquest any, per exemple, he agafat Dark Souls No Hit, que es farà de nit, i per tant serà com celebració, a veure si ho aconseguim. Estic encantada en la gent. De fet, hi ha molts companys que s'atreveixen a fer els No Hits, i és com... Jo me muero cada vegada que ho veig, perquè dic, però com poden tindre aquesta paciència? Jo no ho sé. Jo estava pensant, quan vaig invitar a aquesta persona, vaig pensar, dic, ja veuràs, dic, jo és que m'imagino jo mateixa fent no hit i el primer dia ja estaria tirant la taula, com el gif aquí que fa així amb la taula, perquè no puc, em fico molt nerviosa, sóc una persona que em fico nerviosa i no, sempre m'acaben donant. O sigui, jo pel no-hit, jo espero que aquesta nit us ho passeu superbé, perquè és un motiu de celebració, i espero que aconseguim el no-hit una hora. Però, veus, aquestes coses també se podrien fer a saga, no? El poder aprofitar això, perquè sí que és veritat que hi ha hagut mancança d'activitat. D'activitats també, no només d'escenari, sinó varietat, sinó també d'activitats per a fer balls. El Rocket League va triomfar. El Rocket League en real life, per favor, quina passada, i això, i això és una de les coses que bueno, també ampliar. Me'n recordo el diumenge que van fer alguna amb Clash, recordo, que també va ser amb el mòbil, i clar, això va ser molt guai perquè hi havia molta gent que estava sentada amb el mòbil i estava jugant, però això era fora de l'escenari, era una altra zona. Sí, però està bé variar. Sí. I una altra cosa, perdona que t'interrompís, que en la LAN party. Jo crec que les comunitats han de fer trobades allà a la LAN. Podrien aprofitar aquest espai per a fer trobades i fer com a la DreamHack València. Ahí se reuneixen gent que fa temps que no se troba, comunitats a lo millor que volen fer algun torneig o alguna cosa, pues se troben a la LAN. I jo de veritat que és una de les coses que s'han de millorar i que jo anime a que les comunitats... Sí, o la gent que mos esteu veient avui, animeu-vos. Això, per exemple, es fa més a l'Euskal, o sigui, la Teamhack que es fa a petita escala, però a l'Euskal, que són 4.000 persones, bèstia, ara no sé quants anys serà, imagineu-vos dintre d'uns anys com serà saga. A Euskal, per exemple, doncs a la nit el que fan és un torneig de, doncs, des del dimecres, si comença dimecres o dijous, no me'n recordo, fins al diumenge, es fan tornejos de Valorant, tornejos de CSGO, tornejos del Dota, diria que també es fan encara, el del LOL. Llavors el que fan és que pues, estàs jugant però també vens a competir, i la competició dura 3 dies a la llarga. I clar, el dimecres vens abans per entrenar, doncs ja tens tota la LAN amb l'excusa de la competició. I això sí que és veritat que ho hem trobat a faltar. També jo diria que el que ha faltat per mi, no sé si estaràs d'acord, són els... Bueno, hi havia food trucks, però n'hi havia pocs. Sí, una mica més ampli. Estava al centre comercial, però potser la gràcia d'estar a dins és no sortir, exacte.
I després, el que també ha faltat, potser, és separació d'alguna manera. És a dir, estava tot junt i hi havia un moment en què entre la gent que parlava, entre la gent de l'escenari, entre altres activitats, doncs hi havia una mica de lío Sobretot amb pel els tema dels sons. podcasts que hi havia al centre. Els que estaven a la Sí, sala no, trobo... perquè els que estaven a la sala pues, estaven arreplegats, però els que estaven al centre, això era una I putada. saps... Ara em diràs comercialista, però... Però saps el que trobo també a faltar? Tendes, perquè a la Dreamhack hi havia moltíssims estands de tendes, de ratolins, de cascos, per exemple, un estand que no diré el nom per no donar publicitat, però era un estand d'una marca famosa de ratolins i allí mateix feien competicions i la persona que guanyava pues, emportava una camiseta o un ratolí o És bona una idea, mica més de moure la gent a participar, saps? Perquè sí que és veritat que donaven voltes a l'estand, però considero jo, almenys, que el mateix dia ja ho veies. ja. Un dia, donava per un Sí, dia. ho entenc, ho entenc. Per això ampliar també Però... activitats, la zona dels food trucks i algunes tendes sí que estaria guai de merchandatge. El que passa és que ahí entrem en el dilema de la llengua. Ja. Que si Però bueno, volem... si... Que no sé si ho tenen tot retolat, però tenen un any ara. O sigui, ara la gent té un any per a preparar-se Saga. Clar. O sigui I serà, que... jo crec que serà més gran, amb més empreses, més Esperem. patrocinadors, perquè jo crec que aquest any era el repte, i crec que el repte ja s'ha aconseguit. Ja parlem ara mateix de la taula rodona. Bueno, Per qui anem no a sapigués... la sala de la taula? Per qui A no la sala, eh? sapigués que... Exacte. Bé, per qui no sapigués qui és la taula rodona, anireu veient vídeos aquí a sota de la presentació. Mira, vaig estar buscant i buscant i buscant dones, vaig parlar amb dones, vaig estar parlant amb elles una per una explicant que volien fer la taula rodona, això ja des de que vaig començar amb la idea. I moltes em deien que no eren importants, que el seu currículum, doncs que no donaven per xerrar i era en plan de no, no, no és una xerrada tan formal, és una xerrada d'explicar el teu currículum, d'explicar qui ets, perquè altres persones que et mirin et puguin... Em va costar moltíssim perquè trobo que és una cosa que tenim estigmatitzada les dones. I al Que no mos ho final, creiem, no mos ho entre boca, creiem. el que em va funcionar molt va ser parlar amb una persona i quan em va dir que sí, li vaig dir, vale, ara, si us plau, recomana'm alguna persona, si Clar. coneixes, dona'm persones que puguin venir també, que s'atreveixin, i em va funcionar molt bé. I doncs vaig trobar quatre persones, al final eren cinc, però una persona va fer baixa, i anem a parlar una miqueta de... perquè sapigueu qui són. Julia Blasco, game designer, que ara mateix està a Scoop.ly. També va ser user researcher i videogame teacher a un summer campus, a la UPF. I després la Marina Chavarría, que les dues ho van fer juntes, la seva explicació, ara mateix està de developer a Melbot Studio. Per tant, estem parlant d'una game designer i una persona que fa developer. I la presentació va ser les dues a la vegada i va ser molt xula. La Marina Chavarría també va estar bueno, està fent amb un projecte de My Little Pony, no sé si encara està en ello. Després estava a Caneda Games i Bootcamps, també n'ha fet, que després això ja parlarem una mica de la reflexió sobre el futur de dones i gaming. Després van portar a Conchi Pérez de Those Who Game, de co-founder estudio de Roll the Box, i que també és CEO. I aquesta persona té un curriculàtum que, si us ho mencionés, acabaríem la taula rodona en 2 hores. La busqueu, les busqueu a totes i així també les coneixeu i sapigueu també tota la seva trajectòria. Ha sigut CEO de Roll the Box Games, després ha sigut consultora, professora, IT, programadora... No acabaria mai. Després, Andrew Raya, que va ser... Bueno, ara mateix en el seu currículum apareixia com que estava d'internship a Lolicon Games i monitora d'art digital i també ha fet conservadora de música a Vilaseca i també ha estat a Tecnocampus. I l'última persona que va donar baixa va ser Anna Palmira, que és una persona que treballa en un estudi de AAA, que per això m'hagués agradat molt que hagués vingut, i espero col·laborar amb ella algun Cuyo dia. nombre no podemos nombrar. I després té la seva pàgina com a artista dissenyadora. Per tant, nosaltres fem la reflexió
aquesta taula rodona era un 365 graus, perquè qualsevol persona que estigués interessada en venir pogués veure si està més interessada en entrar a art, escoltar la ponència, si està més interessada en escoltar disseny, escoltar la ponència, si està més interessada en ser co-founder, escoltar la ponència, o música o artista. Que jo d'esa era... voldria dir que el que volíem trencar també era la visió de que al final, quan se convida una dona a parlar de videojocs com a videojugadora, com a creadora de contingut o com a treballadora de la indústria, sempre es va preguntar, o el 90% de les vegades es va preguntar: t'has sentit assetjada? Has rebut comentaris masclistes? Has rebut assetjament a la teua feina? Oblidem-nos d'això, per favor. Canviem el discurs de hola, soc xica gamer, o hola, treballa a la indústria... No. Anem a veure què és el positiu de la seva feina. Què estan fent? Què estan treballant? És que em dona... Correcte. Això me crispa, perquè jo vull saber què fa. Jo vull saber què ha aconseguit, quins videojocs ha treballat, què és el que està preparant futurament... O sigui, a mi, que deixeu-me ja de l'assetjament. Evidentment és un tema que s'ha de tractar, però jo, si convido una dona, la convido perquè jo vull saber si la meua filla, el meu fill, tindrà un futur dins del món dels videojocs. Vull que la meua filla tinga, que no tinc, però que si tinguera una filla, tinguera referents femenins dins de la indústria dels videojocs. Perquè si jo porto a la meua filla una xerrada en la que només parlen de l'assetjament que ha patit esta dona, la meua filla no voldrà treballar, perquè dirà: és que per patir això jo no vull. I de fet n'hi ha homes que volien vindre a la xerrada, però el van fer no mixta perquè consideraven que era la primera vegada i necessitaven un espai segur, un espai on poder parlar obertament sense tindre sobretot cap... Sobretot el públic que pogués preguntar les preguntes sense tenir cohibir-se. Ningú tipus de pressió. Clar, sense cohibir-se, sense sentir-se insegura de poder parlar, no? Un espai segur. Més endavant ja veurem com treballarem aquestes coses, però de moment l'objectiu era conèixer els treballs de dones en indústria dels videojocs. I vaig a fer una mica de resum de lo que em va agradar a mi. Jo és que no puc elegir ninguna. O sigui, no puc elegir ninguna presentació perquè totes em van encantar, perquè vaig veure que al final va sortir lo que esperàvem, perquè Júlia Blasco i la Marina Echevarria van fer la presentació juntes, com he comentat, i va ser molt dinàmica, molt entretinguda. Em va, com a resum, aconsella moltíssim que vagis a les bootcamps, perquè crec que és una cosa que va quedar, després veureu els vídeos que presentarem, però jo crec que va quedar com escrit, no? De que per entrar en el món no pots entrar directament i ja està, sinó que has de demostrar, has de practicar, amb les bootcamps pots entrenar-te, pots fer contactes, això és el resum ideal de què vols fer si vols estudiar o vols dedicar-te a game designer o developer. Després, la veritat és que ara faré una ola a la Conchi. Hòstia. Amb la Conchi em va encantar la seva sabidoria. Va dir que amb 45-50 anys va emprendre. Sí que és veritat que em va dir que va emprendre amb seguretat de que tenia totes les coses fetes, lligades i que podia fer-ho, però igualment considero que és un cop de realitat de, clar, ara mateix pues amb 30 anys pues potser dius i si ho faig? I si no ho faig? Ho faré més endavant? No, ara no, perquè potser... I m'he trobat amb moltes persones que amb 30-40 anys diuen que no, perquè és massa arriscat, perquè comprometen família, comprometen diners, comprometen... Estabilitat. Trobo que veure com ho va fer la Conchi, aprens moltíssim de no equivocar-te, de fer les coses bé, de... quins passos va fer ella, i després com està sortint la seva empresa, perquè és una empresa, ella va ser co-founder i també és CEO, o sigui, pren les decisions, té com un punt de mira que també impacta tant en economia com també en contractacions, com també en tema de quan surten els jocs, com van a les fires, va ser com, em vaig quedar bobadíssima. A més, també curiós, perquè totes les presentacions són molt diferents. Sí, sí. Van ser molt diferents. Però una cosa d'aquesta també és que, a més, de diferents edats.
Que jo crec que això és importantíssim, sobretot el que dius de començar a emprendre a partir dels 40 o dels 50. Vull dir, és que jo crec que no hi ha limitació. El problema és que el tipus de societat en el que vivim pues, mos para, no? Perquè el que busquem després de tants de crisi econòmica és una estabilitat. I n'hi ha certa edat que és molt difícil trobar feina. I com és molt difícil de trobar feina, està aquesta por de dir, és que ara en 50 anys jo no me veig en un altre lloc. O si deixo això i faig el que vull fer verdaderament. Però després, a nivell emocional, el goig que fa poder acabar fent el que volies fer o el que a tu te plau... A mi va transmetre que Conchi estava... Estava bé, agraïda. Estava agraïda, estava en el moment... Jo crec que era el moment millor de la seva vida. Que fort, Era veure una persona fent, volant per la sala i, el tema és que veient, mos ho transmitien. Mos ho transmitien d'essa. I això, jo estava embobadíssima. Després, l'altra presentació que va ser com un altre cop fresc, no? Va ser també l'Andrew Raya, que, per lo que em quedo jo, si després vols anotar tu les teves percepcions, però les meves van ser que, en veritat, un videojoc, sí, pensem en tot això, però sempre la part musical és com que no pensem gaire i és la part, potser, la més impactant, perquè, per exemple, ara estava pensant Dark Souls, per exemple, si no fiques música... o per exemple jocs com Resident Evil sense mm-hmm. música o sense els sons, per exemple músiques com, bueno, anava a pensar ara mateix Spiro, per exemple, si li treus la música, ara mateix estàs jugant un joc, li treus la música i et queda el 50% del joc. I crec que va ser molt interessant veure que també hi ha una carrera també de videojocs amb música. De fet, és el que parlàvem abans. Vull dir, elles mos van demostrar l'ampli ventall laboral que hi ha a la indústria dels videojocs. Per això, d'ESA també vas escollir superbé els diferents càrrecs professionals que van vindre a fer la xerrada. I jo... saps què passa? Que jo no podria escollir, com tu abans, no? Que jo no podria escollir a una perquè me van agradar totes per les diferents formes que tenien de presentar-nos el seu paper, no? En la indústria, i sobretot per les edats. És que jo insisteixo molt en això perquè és molt important que tenir i crear referents així, no? I de diferents edats, per que a veure no que no està tot joves, perdut. Sinó que és gent que té diferents edats, que venen, han començat amb poc, han començat amb molt... Les experiències personals que van contar també van ser molt clau per a veure que tot és possible. Amb treball, evidentment, no mos enganyem. Si estàs tot el dia a casa asseguda al sofà, ja te dic jo que així no farem res. No, però me va agradar escoltar les experiències, no? I també com li brillaven els ulls a l'hora d'explicar el treball que estaven fent, no? Perquè creure en el que fas és la millor manera de transmetre i poder influenciar, no? Positivament, com elles ho van fer. I després Anna Palmira, que no va poder venir, però una pena. Una reflexió també de que l'art... bueno, ella treballava com a... té la seva pròpia pàgina personal, es dedica també a artista. Si em sembla que si busqueu Anna Palmira també sortirà en Instagram, podeu veure els seus dibuixos. I després ella també em va dir que treballa en jocs de AAA, jo sé l'empresa però no la puc dir. I clar, també m'hagués agradat portar-la perquè, clar, era una persona que treballava en jocs AAA i és una altra persona que era molt variada també, perquè en jocs AAA l'estructura és més rígida. Sí que hi ha canvis en els jocs, però hi ha molts processos, hi ha moltes persones que han de provar. És molt diferent de les altres empreses on es que treballen les altres persones. I per tant també era un altre punt molt important que m'hagués agradat veure. Doncs espero que podem col·laborar alguna vegada més en el futur amb ella. Això acaba de començar, d'ESA. Per exemple, amb el que diré d'il·lustració digital, si ets artista... jo crec que he pogut veure, no he pogut treballar d'això, però sí que he fet alguns estudis i vaig poder veure com es feia des de la persona, com es dibuixava el primer dibuix inicial, després com es preparava perquè es pogués fer el modelatge, com es passava, com es pensaven els fons dels jocs, els tipus de colors, les postures, les cares, les expressions, els perfils, els costats... si el personatge és home o dona, quines figures tenen de cos, o si és un personatge neutre també, perquè diria que en els de
dos Hookames, els personatges són neutres, per exemple, i també és un altre punt molt important que vam veure en la xerrada. I també, per exemple, de dibuix en il·lustració digital, quan et demanen també un board illustrator, que és, no sé si ho dic bé la paraula ara mateix, però és quan comença el joc fins que acaba la història. I fa una mica també, toca una mica també les escenes de cine. Per exemple, als jocs de Blizzard hi ha escenes que els il·lustradors també han participat en les cinemàtiques. Des d'on fiquem les cinemàtiques, des d'on fiquem la cara, quines expressions hem ficat, quina llum fiquem de costat, de l'altra. És que n'hi ha molt de treball. És que no es coneix. Els guionistes, em faltava un guionista que no la vaig trobar, o sigui, jo hagués continuat aquí amb una taula rodona per parlar fins i tot de la persona que porta l'oficina, per exemple. Haguem estat tot el matí. I jo crec que això és important, no? Perquè és una manera de saber que, bueno, ara els plans que tenim des de GamingCamp, no? Sobretot al capdavant d'ESA, de dir, anem a treballar en ponències, anem a treballar en formació mixta, no mixta, conferències, anem a descobrir aquest món, no? Que és desconegut, perquè jo continuo dient que ho coneixem perquè som videojugadores. Però si no, és que costa molt. I també passa el mateix com en l'art, que es coneixia les pintures, per exemple, de Picasso, Kandinsky, bueno, menciono homes, però difícilment trobem dones, però no perquè no hagin existit, perquè està demostrat que han existit, sinó que no els hi han fet les mencions. I ara penso que des de Gaming hauríem de començar a mencionar, a treure articles, fer vídeos, fer tallers, i trobo que GamingCat com a associació és el lloc ideal per començar a fer aquestes coses. Correcte. Sobretot també una tasca de conscienciació, eh? I visibilitzar. Conscienciar als videojugadors i jugadores que tenim dins de l'entitat de tot això i, sobretot, que mos esteu veient avui, que participeu, perquè de vegades s'organitza una cosa així que és superinteressant i que mos serviria per a poder sensibilitzar-nos més i a vegades costa participar i jo crec que hem de fer un esforç totes i tots per a poder veure més enllà de lo que acostumem, no, a estar, no? I les comunitats a les quals pertanyem això també tenen un paper fonamental, no? El poder transmetre tot això. Però bueno, al final d'ESA lo que anem a preparar és una planificació anual. Anirem a veure... A mi el que em va agradar moltíssim és que jo ja em vaig cabrejar un dia i vaig dir no farem el dia de la dona, farem el mes de la dona. I vaig Correcte! Vídeos. No va parar. Vaig començar amb els vídeos i trobo que va sortir... Jo és que m'ho vaig passar molt bé perquè no és només que tregui dones, sinó que per mi jo entrevistar a moltes dones de les comunitats que ens envolten va ser descobrir amistats, perquè també vaig conèixer tu. Vaig conèixer la Wilbin, vaig conèixer també a la Tricieta de Gaming Barcelona. Vaig conèixer Laia, no? També? Dones, Laia, també. Jo m'ho vaig passar a pipa més que res perquè, clar, és el que dius, parles amb una dona de les comunitats i totes tenen les seves vivències, les seves històries, i al final és com que em vaig sentir atreta per totes les històries, perquè és conèixer, és... Vaig voler dir... Vale, estàs a GamingCat o estàs en una comunitat, ets dona, treballes, vale, però a part de treballar en la comunitat i fer contingut, vale, explica'm tu i explica'm la teva història. I clar, això va ser el mes de la dona. Penso que mirar una mica més enllà és un treball que s'ha de desenvolupar. Per això dic que que la intenció està ahí, que s'ha de treballar i és un no parar. Vull dir, que no només se quede ni en el dia ni en el mes, no? Que això se puga pues cada mes poder fer una trobada o cada mes poder fer una conferència, una formació, el que sigui. A mi això és el que m'ha quedat, a mi les ganes de fer un dinar. Oh! De fer un dinar amb totes. Sí. Et juntem per unes futures, perquè... Això estaria genial. La veritat genial. És que també la taula rodona després va haver una espècie de pica-pica. De networking, sí. I va, jo crec que el networking va sortir sol, jo crec. Sí, perquè de repente se van posar totes a xerrar i va ser una passada. O sea, estaven la gent que va vindre, que va participar molt del públic, que van fer preguntes superinteressants, que van també servir per a desenvolupar elles més encara... Sí, preguntes internes de les mateixes persones que van parlar, que Correcte. Jo crec que també va ser... Això és el que més nutreix en unes taules així.
Bé, doncs, després d'aquests vídeos, espero que hagueu pogut veure una mica com és Saga, les taules rodones i una mica les ponents que vam tenir. I m'agradaria obrir una mica el tap, o el que dius tu sempre, el tall del meló, d'una mica què és, cap on va gaming, no Gaming Cat, sinó gaming, cap on van els videojocs, què sortirà, què hi haurà en futur i també una mica el futur de Saga, ja que estàvem parlant de Saga. I si vols començar tu, t'escolto. Uau, és un meló molt meló, perquè n'hi ha moltes coses. O sea, ja saps que jo sóc supercrítica i m'agrada dir el que penso. I jo crec que és molt important diverses línies, ¿vale? Que crec que les he dit al principi, però ara vaig a desenvolupar-lo. Una és la indústria dels videojocs. I parlem de la part professional, la professionalització de la creació de videojocs, ¿vale? El fet de que ara moltes més universitats i centres formatius comencen a tindre línies formatives des de fa uns anys ja s'estan consolidant i altres que estan començant a existir i per tant ja estem obrint les portes a una formació reglada en el món dels videojocs. Per tant, pot una persona videojugadora acabar formant-se i treure's la carrera relacionada amb els videojocs? Sí, i per a mi això és el més important. I per una altra També banda, digues. jugadors i jugadores que estan als eSports que acabin cobrant Sí, també. que això També no, és una això no ho hem cosa. parlat, això no ho hem desenvolupat, però el tema dels eSports i la professionalització, ara que tu que controles el tema, després ho parlem, però així pa acabar el meu. Després, per altra banda, videojugadors i jugadores i creadores de contingut de videojocs també són superimportants perquè són altaveus dels propis videojocs i ara videojocs en català, ¿vale? Que necessiten altaveus, necessiten jugadors i jugadores i necessiten altaveus per a conèixer els projectes. També servim d'inspiració perquè ens podem veure des de totes les edats i dir m'agrada fer això, m'agrada divulgar sobre videojocs perquè no tots són professionals de la comunicació. Vull dir, divulguem perquè nosaltres som jugadores i al final volem que la gent escolti la nostra opinió i d'ahir pues, ja decidirà si vol jugar, no vol jugar o tal. I això també és important en el món en el futur del gaming, no? Perquè al final som petites influenciadores, no? Si algú ve un dia un directe i mos escolta i mos diu este joc m'agrada perquè tal, tal i tal. Diu, ostres, pues vull provar-lo, vull jugar. I a banda Hem de... vist, per exemple, jugadors que han estat jugant i al cap d'un dia es va ficar el joc de moda. Per exemple, la tornada anava a dir Arma 3, però no, és el Ross. El Ross, per exemple, va tornar també perquè un Sí. jugador va començar a jugar i era una persona I coneguda. el Minecraft i tot això que se tenia com un joc de segona, quan han També començat a tornava veure tot poc. els tornejos i han començat a veure que se pot treure més suc, pues clar que se pot treure més suc, però el tema és que s'ha de conèixer i s'ha d'entendre, no? Jo crec que els streamers i els creadors de contingut i creadores fan com una mica de reimaginació, no? De que agafen el joc i li donen una volta. I trobo que això és molt, molt important perquè des de la indústria no saben fer-ho. I a banda d'això se creen tornejos, se creen Comunitats. competicions i ahí volia anar a parar. I l'altra part són les comunitats. ¿Vale? No estem obligades a estar en comunitats, de fet jo estic en molt poques, però sí que és cert que són importants tant per a nodrir el propi ecosistema del joc o de la consola, perquè també tenim comunitats temàtiques, consoles o plataformes i altres per jocs, i per l'altra per a se sentir un espai propi i segur. Vull dir, és importantíssim en el món del gaming, ja sabem que esto, a vegades és molt impersonal, perquè ens estem veient o només escoltant, amb gent que a lo millor està a l'altra Jo, per punta del món. exemple, formo part d'una comunitat de Valorant anglesa. Bé, no sé si serà anglesa, és internacional, però és de dones. I Oh. fa molta gràcia perquè ja... És que el Discord fa molta gràcia. Entres benvinguda, tens que verificar-te, tens que ensenyar una fotografia o un vídeo de que ets tu, ensenyant un foli amb la teva ID. I després també hi ha una etiqueta de fur animals, que són els animals peluts que estan per casa. Llavors ja elles fiquen fotos dels gatets, dels gossets, i ja la gent comença a dir... A part de la comunitat de Valorant, és també comunitat de xàtxara. Clar, perquè al I final en general d'essa... estan amistats també. Això, les comunitats també és una manera de sociabilitzar,
Vull dir, l'estigma que tenen els videojocs en part també és que diuen que ens tanquem en una habitació, que no sociabilitzem, i jo, perdona, però és que gràcies als videojocs la pandèmia ha... O sigui, m'han ajudat en la pandèmia perquè he conegut gent, he fet amigues, i tot això al final ha sigut també gràcies als videojocs. Per tant, hauríem de començar a... també és un paper nostre, tant la gent que formen part de les comunitats com els videojugadors, jugadors i les creadores de contingut, és un paper nostre mostrar la part positiva del que és jugar a videojocs. Que a vegades jo crec que tenim nosaltres molta responsabilitat, perquè al final és a qui ens venen a veure. No? Bueno, també es fa amb la creació de contingut, no? Quan tu, per exemple, veus un streamer, no sempre està sol, sinó que també està jugant amb tornejos o també està col·laborant amb altres streamers. O també, com en el cas de la Marató, doncs estem tots units per una causa, com avui, de recaudar fons per la Marató. I trobo que això també ens uneix com a jugadors i jugadores i també com a persones socials. És a dir, al final, jo, per exemple, com a organitzadora, he tingut que parlar amb tots. Espero que no ha sigut molt pesada, però m'ho he passat molt bé perquè també és com que he conegut a gent que no coneixia tant, al final he tingut que preguntar coses, conèixer una mica més. Quan he investigat a veure qui invitava de gent nova, també he mirat una mica, hi havia gent que no coneixia tant i m'ha fet molta gràcia perquè ara, veient els directes, doncs m'ho he passat molt bé. I trobo és important. Una unió, més no, és que deixa de ser impersonal a personal, saps? És a dir, em sento més propera a aquestes persones. De fet, jo insistixo molt en encara... Jo entenc que és pesat, no? El fet de hem d'organitzar això, hem de participar, però és que al final és l'objectiu que busquem comú, no? I alhora estem donant una lliçó de cara a l'exterior. I jo sé que costa mobilitzar la comunitat, pensar en una activitat, anem a tal, d'esa que està donant un conyazo, ja heu preparat això, tal dia, tal hora, que per cert no hem parlat, però gràcies d'esa, ara que te tenim aquí en directe, gràcies per la feinada, perquè jo sé que és molta, i organitzar tot això i a la gent que també està al voltant de l'activitat. Ara mateix hi ha realitzadors que també estan... Hola! Moltes gràcies per ajudar-nos. O sigui que moltes gràcies per la tasca que feu i bueno, que no se talli mai això. I jo crec que també les tasques que se fan des de les comunitats per a poder aportar el granet de sorra... El material, també. El material... Pensant, bueno, sempre fem com un any una mica... benèfic, i pensant per exemple aquest any és que arriba a escolar, doncs hem buscat coses que estiguessin una mica relacionades per fer una mica la gràcia, no? De fer-ho temàtic. És que depèn del tema, també costa una mica, eh? Perquè depèn de lo que vagis a parlar, no? Com hem tingut els Sims, no? A veure, què parlaràs? De l'atac al cor que me li va donar al meu Sim? Saps? també és bastant... Bueno, jo també ho he relacionat una mica aquest any amb coses que toquen al cor. Jo sóc així d'original. Penso també que, per exemple, hi ha videojocs que a mi m'han marcat moltíssim la vida. La patateta. T'han tocat la patata. La patatita. Jo trobo que en el futur hi hauran encara... És que no deixaran d'haver-hi jocs que ens marcaran d'aquí endavant. Jo crec que això per mi ha sigut com... el dia a dia, és a dir, els jocs des que he crescut fins que sigui una persona gran i estigui... jo espero que estigui jubilada i estigui jugant encara. Yagi Gamers! Volem ser les Yagi Gamers catalanes. Hi ha dos clubs d'e-sports que són... És que ho vaig veure perquè li vas donar, me pareix. Sí, em sembla que hi ha un que es diu Silver Sniper o alguna cosa així, que són iaios que competeixen, i també hi ha un altre que no me'n recordo, però que és boníssim. Jo és que espero que en un futur sigui així, que estigui en un e-sport i estigui jugant com a iaio i iaia. Yagi Gamers catalanes, ja ho tinc clar. Tu t'imaginaries en un futur que seria així? Ja veus. Home, jo he de dir que a mi m'hagués agradat estudiar alguna cosa relacionada amb els videojocs i no amb l'administració pública, també t'ho dic. Tu tenies quan ho vas buscar? Perquè jo, per exemple, quan vaig començar a buscar coses de videojocs, programació i poc més. Ara sí que... Jo crec que abans no hi havia material i ara hi ha molt material i hi ha gent que no sap per on agafar el camí. Ja, per això, bueno, també és molt important, jo que treballo a l'administració pública, que la orientació laboral també inclogui
la part de videojocs, perquè no està. Vull dir, tu com va... no se'ls passa pel cap, perquè no li prenen valor. No li prenen valor al... no posen en valor els videojocs i la indústria del videojoc. Per tant, no ho recomanen. Pues, si tu vas a un... si tu vas al SOC, aquí a Catalunya que teniu el SOC, o a la Vora, allà al País Valencià, pues, anem a també a obrir les portes de l'àmbit tecnològic que avui dia està a l'ordre del dia. Anem a obrir les portes a la formació en de la indústria dels videojocs, perquè existeix, i és el que hem dit abans, que ja no només està la part de la creació pura i dura del videojoc, sinó que hi ha un entramat de llocs de treball... L'altre dia quan estàvem parlant de laboratori de videojocs, que hi ha algo per lo que vam veure, però que no s'entén encara el concepte, i jo crec que sí, això és no, error. No està encara, però jo trobo que laboratori als bootcamps donen molt de potencial, perquè jo trobo que és una cosa molt beneficiosa i crec que tothom hauria de passar per un bootcamp si vol treballar en la indústria. Però clar, a part del bootcamp, laboratori com a tal... No, n'hi ha intents, però no acaba de ser tot el que se voldria. De totes maneres, de gaming podríem utilitzar aquesta base, no? I també ajudar a conèixer el món. He de dir que a Catalunya teniu la sort de que l'administració pública s'està posant molt les piles, la Generalitat de Catalunya. Per noves tecnologies. S'està posant molt les piles, cultura digital, la part d'empresa, la part de polítiques digitals, vull dir... N'hi ha un moviment i n'hi ha un interès, que després sigui bé, no, bé, però està l'interès. I per tant, jo crec que això també és un punt a favor. Que arriba tot tard? Doncs sí, perquè si ens posem a analitzar cronològicament l'evolució del videojoc i la tecnologia, estem uns 30 anys, almenys, en retard de poder abordar el tema com a tal. Però bueno... Bueno, jo mai m'hagués imaginat, és a dir, jo per exemple quan vaig estar jugant fa anys amb temes de e-sports, però en plan més casual, sí que vaig seguir unes competicions que es feien aquí a Espanya. Això perquè vegis des de que ho estava mirant fins ara. Ara mateix m'estic sentint molt senyora parlant sobre abans i el després. Jo tinc un... Se m'estan sumant les edats parlant d'això. No, però és veritat, vull dir, quan era més petita i estava veient els primers tornejos, clar, eren gent que estava... com la taula rodona que ha estat aquest dematí parlant sobre els e-sports. Trobo que és molt important el veure com ha evolucionat, perquè abans tu veies una persona, un equip que estava pues, viatjant, però estava després jugant a casa i després anava... a viatjar, a tornar a jugar, i ara hi ha clubs, hi ha psicòlegs, hi ha massatgistes també, suposo que hi haurà, o sigui, no estic... preparadors físics. Preparadors físics, però també hi ha massatgistes en alguns llocs del món. Després, és a dir, hi ha com unes coses que estan sortint alrededor del gaming, que jo a vegades em paro a pensar i dic, què més pot sortir? Vull dir, clar, estem veient ara mateix com que estem a la meitat de la creació de totes les coses que encara venen per... I que em dona la sensació que ha hagut un boom. O sigui, per exemple, ara cada vegada, ara de repent, ajudes per a la creació de videojocs en català, ajudes per a estudis en seu a Catalunya i que aposten pel català als videojocs, els premis Saga als videojocs en català, el que has dit abans de l'anime, pel·lícules... Sí. Tot això és una bombolla que patarà i dintre d'un any veurem els resultats, perquè ara, o un any, o dos, o tres, ara mateix no els podem veure, però jo crec que en uns anys, jo vull ser una persona positiva i trobo que en uns anys veurem moltes coses xules, iniciatives molt importants, coses molt originals que sortiran i fins i tot sortiran en clau catalana, en clau en català. És molt interessant i no perdem la pista, perquè a més nosaltres, els que esteu avui ací, i nosaltres des de GamingCat també tenim un paper fonamental per a poder visibilitzar tot això. És que si no ho fem nosaltres, no ho faran per nosaltres i costarà molt, i jo crec que les noves generacions, vale, que han nascut amb el Fortnite, això és un problema, perquè pareix que només existeix això, i clar, a mi m'agrada el Fortnite,
però sí que és cert que hem de ser conscients de que n'hi ha molt més que el Fortnite. I les noves generacions, de la mateixa manera que l'altre dia teníem un debat al meu canal sobre digital o físic, pues aquí passa el mateix. No saben el que és el format físic. I com no saben el que és el format físic i només coneixen el Fortnite, pues nosaltres és el nostre paper de canviar això i aprofitar i fer-los conèixer de que n'hi ha contingut en català. Per tant, podríem dir que és com cultura. Sí, però per a mi des del primer moment és art, és cultura, és... Perquè és el que tu has dit, Tessa. Les xiques que van vindre parlaven de música, parlaven de com vendre el teu producte, parlaven... Però al final estem parlant de imatge, tema gràfic, música, immersió, fer-nos sentir, fer-nos sentir. Tot això és pura cultura, és pura cultura. El que passa és que els dinosaurios pues, no volen entendre de que això és cultura. Espero que no esté pinant el canal ara mateix. Un pessito. Bé, doncs, deixant les reflexions aquí, moltes gràcies per haver estat amb nosaltres a compartir aquest espai. Si voleu contactar amb nosaltres, com que hem estat amb la taula rodona, no hem pogut estar tampoc per al xat, però anem veient ara mateix al xat si algú ha escrit alguna cosa o si algú ens vol compartir alguna idea, algun projecte o qualsevol cosa ens pot contactar perquè sempre tenim els missatges oberts a Twitter, a Instagram o fins i tot a GamingCat, també es podeu escriure. I deixem ara mateix... El següent espai és Cavallers del Cel i faran una cosa xulíssima que és amb Arma 3 i amb un simulador d'avions i faran un intent d'agafar el joc d'Arma 3 i el simulador d'avions, que són dos jocs paral·lels, i faran que una escena, que es veu un avió volant, es pugui veure tant Arma 3 com després passar i canviar el simulador d'avions i pilotar l'avió. És a dir, intentaran fer com un esport de risc en els dos jocs. I per tant, espero que us ho passeu superbé. I jo ara em quedaré, mentre dino, que quedaré veient aquest videojoc. Espero que la tarda us entretingui tant com m'està agradant a mi. És a dir, tot el que ha vingut ara i el que vindrà després, sobretot espero amb moltíssima ànsia el del Dark Souls. Que curiós, esperem. Gaudiu de lo que queda de dia. Moltes gràcies per participar, moltes gràcies per comptar amb mi i no oblideu fer donatius, que és tot per una ara bona causa. Ara actualitzarem el marcador. Esteu pendents i moltíssimes gràcies per ser avui amb nosaltres i ser tan solidaris. Una abraçada. Adeu. Adeu.